Doncs, si us sembla, ja comencem. Sí. Reprenem el Matins d'Actua, el cicle de conferències que Actua Empresa va iniciar fa gairebé 2 anys, concretament al febrer del 2019. Durant aquest temps, desenes d'empresaris del país han utilitzat aquest foro que els oferim per realitzar xerrades d'interès general adreçades a professionals del sector i també al públic en general. Abans de passar a presentar-vos els ponents d'avui, m'agradaria recordar que les empreses interessades a participar com a ponents al Matins d'Actua només han de posar-se en contacte amb nosaltres per estudiar l'encaix de la seva proposta. Això sí, hauran de tenir en compte que les xerrades només no podran tenir contingut promocional sobre productes i serveis, sinó que hauran de ser d'interès general. En breu, a més, anunciarem les properes conferències que ja tenim agendades. La idea és continuar fent una al mes o cada 15 dies. I ara, si us sembla, entrem en matèria, perquè el webinar d'aquest matí arriba amb l'objectiu de resoldre dubtes sobre la importància de la visualització de dades per a l'evolució d'un negoci. L'impartirà el Salvador Rivas, que és el CEO d'Inicet. El Salvador compta amb més de 20 anys d'experiència internacional gestionant i liderant equips comercials en sectors industrials, financers, startups i de consultoria de transformació digital. I completarà el cartell d'aquest matí el Jordi Solsona, que és col·laborador d'Inicet, expert en analítica digital i visualització de dades, amb més de 10 anys d'experiència en projectes relacionats. Ha treballat en múltiples projectes de diferents sectors, ajudant la gent a comprendre i visualitzar de manera correcta i eficient. També ha liderat projectes com a implementacions d'ecosistemes de mesurament, anàlisi i explotació i definició de models de dades. I de què ens parlaran aquest matí? Doncs aprendrem què és i per a què serveix la visualització de dades, el nou escenari de la intel·ligència de negoci, els mites de la visualització i també ens explicaran diversos exemples i casos d'ús. Doncs, per part meva, no m'allargo més. Moltes gràcies al Salvador i al Jordi. I només recordar-vos que si voleu participar i enviar les vostres preguntes, a la part inferior de la pantalla les podeu passar per escrit i al final de la seva intervenció ells mateixos us la respondran. Doncs, per part meva és tot. Moltes gràcies, Salvador i Jordi, en nom d'Actua Empresa i endavant. Buenos días. Gracias a ti, Jorge. Ante todo, disculparme, todavía el catalán lo tengo un poquito falto de experiencia y de prueba y me expreso mejor en castellano. Quería dar las gracias a Actua y a todos los que han hecho posible organizar este webinar y sobre todo bueno, pues a Jordi, el colaborador nuestro por parte de Inicet, de poder estar aquí, de poder un poco presentaros lo que nosotros creemos que puede ser muy interesante para bueno, pues una de las verticales de servicios que damos en Inicet, ¿no? como consultoría de transformación digital. Yo creo que hoy en día recibimos múltiples variables y datos, entonces estos datos los tenemos que gestionar, los tenemos que controlar y bueno, pues intentaremos desde la experiencia de Jordi, que lleva muchísimos años colaborando con grandes empresas a nivel financiero, sobre todo en España, pues aclararos y daros una pequeña idea, una pequeña introducción a toda esta temática. Encantadísimo de poder estar a vuestra disposición y para lo que necesitáis. Jordi, cuando quieras. Bien, pues, bueno, bon dia a tothom. Entenc que s'està veient la presentació, no? Bé, doncs, bueno, donar les gràcies també a Actua per la possibilitat que ens donen de poder parlar sobre aquest tema. Avui parlarem de què és la visualització de dades i de com ens ajuda realment en el nostre dia a dia, no? Com prendre les decisions i de com interpretar molt millor les dades de negoci. Bueno, abans de començar sempre ens passem un qüestionari, doncs, bàsicament per avaluar una mica la maduresa dels usuaris, en aquest cas de la dada. I bé, no cal que el feu ara, sinó que després podeu prendre 5 minutets i us deixem aquí també els nostres mails per si ho voleu contestar i així també podem saber una mica millor com esteu i també us serveix a vosaltres per autoavaluar-vos, d'acord? Bé, doncs si haguéssim de definir què és la visualització de dades i ens agafem la teoria, doncs
bàsicament és això, és una representació gràfica de dades o conceptes que respon a la construcció interna de la nostra ment, del nostre cervell, i que ens ajuda realment a la presa de decisions. Dit d'una altra manera, per analitzar i prendre aquestes decisions, utilitzem elements visuals. I per què utilitzem aquests elements visuals? Perquè és molt més senzill d'interpretar-los. La visualització de dades realment ajuda a explotar la nostra capacitat cognitiva, amb la qual el nostre cervell interpreta molt millor les dades. Quin és el nou escenari del que seria la intel·ligència de negoci, el que és el BI tradicional? Doncs bé, tradicionalment sí que és veritat que s'ha apostat molt per la tecnologia, per un escenari molt tecnològic, enginyeria de dades, mineria de dades. És molt important, evidentment, es generen moltes dades a les empreses, als negocis, i s'han de guardar, s'han de tractar, s'han d'integrar, si hi ha diferents fonts de dades. Però sí que és veritat que hi ha estudis de mercat que diuen que totes aquestes grans inversions en tecnologia, doncs al final únicament un 8% de les empreses realment treuen profit de les dades. És a dir, un 82% no en fan res més. Aleshores, emmagatzemar i tractar les dades per llavors no poder explotar-les, analitzar-les i prendre decisions, doncs sincerament no creiem que serveixi de molt. Aleshores, no només s'ha d'invertir en infraestructura, sinó que també s'ha d'invertir en metodologia de com utilitzar aquestes dades i com interpretar-les. I aquí és on entra una mica la visualització de dades. És a dir, és un nou escenari d'intel·ligència de negoci on realment el centre és la persona i el disseny. La persona explota, analitza i comunica molt millor allò que vol comunicar, allò que vol transmetre amb les dades. I a més també ens dona molta llibertat, molta autonomia, molta independència amb eines que ja existeixen avui dia en el mercat, de no dependre tant de la tecnologia, sinó més dependre de la persona. És a dir, hi ha un canvi cultural en aquest sentit i tot va cap aquí, cap a la cultura de la dada. Bé, si parlem dels objectius de la visualització, doncs bàsicament són tres, d'acord? El primer, el més important, és el de comunicar, el d'explicar què realment volem explicar amb el nostre informe, amb el nostre dashboard o amb la nostra visualització. Aleshores, doncs, és molt important saber què volem explicar i com explicar-ho i com arribar al nostre públic. El segon objectiu, també molt important, és el de posar en context. D'acord? És a dir, hem de saber quin és l'objectiu final de la nostra visualització, tindrà clar quin és el públic objectiu, aquí hem d'explicar tot el que volem explicar i quines preguntes vol respondre realment el nostre informe, la nostra visualització. És molt important, en aquest cas, posar en context tot això. I el tercer objectiu, evidentment, és el d'explorar, és el d'analitzar. D'acord? És a dir, els nostres informes, les nostres visualitzacions, no només han de tindre elements gràfics per si, sinó que hem de poder anar més enllà. És a dir, hem de poder analitzar, aprofundir amb les dades i interpretar-les. D'acord? No ens serveix només fer dashboards que siguin visuals i macos i bonics, sinó que realment ens han de servir per poder analitzar molt millor i prendre decisions, com dèiem abans. Doncs bé, si parlem de comunicar, al final el que estem dient és això, és donar sentit a les nostres dades i voler realment arribar a explicar molt bé el que volem. Aquí us mostrem un exemple, per exemple. Si partim de la base d'un element gràfic com el que estem veient en pantalla, aquí podríem tenir una evolució en el temps de 3 productes, amb una línia temporal que ens indica una mica la tendència d'aquests productes, però ara imaginem-nos que realment el que realment volem és ressaltar o posar en rellevància només un d'aquests productes per veure realment com ha funcionat i no només així a nivell temporal, sinó veure com ha sigut un any i l'altre any. Si haguéssim d'aplicar tècniques de visualització, en aquest cas, aquest altre element realment ens mostra molt millor el que realment volem comunicar. És a dir, posem de rellevància, en aquest cas, un dels productes, el que estava en la gràfica esquerra amb color gris, ens ajudem, evidentment, d'alguna de literatura, alguna d'explicació per posar en context
I també juguem amb les dates. És a dir, en aquest cas també, com veieu, tenim el 2019 i el 2000 separat i ens és molt més fàcil interpretar allò que volem realment interpretar, allò que volem realment comunicar. Si pel contrari partim de la mateixa gràfica, del mateix element visual, i el que volem explicar, el que volem comunicar realment és això, veure quina és l'evolució en vendes a nivell general acumulat d'aquests productes i veure llavors una comparativa entre els productes, també a nivell temporal, i per veure si hi ha hagut increment o no envers les seves vendes, segurament aquesta altra visualització ens ajuda molt millor. En aquest cas són dos elements, no és un, però un és únicament l'element d'evolució de vendes. També ens ajudem amb alguna de literatura per poder ficar en context i explicar molt millor. Ens queda molt més clar quina és la tendència de vendes, on estàvem al principi, on estem al final. I l'altre element el que ens indica és, ens situa a nivell també de temps quin és l'increment i decrement a nivell de vendes i també ens fa una comparativa entre els productes. Ens és molt més senzill veure i interpretar aquestes dades amb aquests gràfics que no pas en el primer cas. Un altre exemple seria aquesta correlació de números. Si jo ara us demanés, per exemple, que em contéssiu o que em diguéssiu quants números 7 hi ha en aquesta correlació, segurament trigaríeu entre una mitja d'uns 10-15 segons en saber-ho. És molt difícil veure on estan situats. En canvi, si nosaltres el que fem és ressaltar la informació que realment volem visualitzar, en aquest cas ens és molt més fàcil i aquí ja trigaríem entre uns 3-4 segons en veure on són. Si a més apliquem tècniques de visualització a nivell de colors, en aquest cas, en aquesta correlació encara és molt més senzill veure on està la nostra informació i fins i tot podríem jugar amb canvis de colors per encara ressaltar molt millor aquesta informació. És molt important utilitzar les tècniques de visualització per realment arribar a comunicar molt millor, arribar a explicar allò que realment volem explicar i donar-li rellevància. Bé, el segon objectiu era el de posar en context. Aleshores, què és el que vol explicar i, sobretot, a qui va dirigit? Qui és el públic objectiu en aquest cas? Aquesta imatge que veieu no deixa de ser un mapa dels Estats Units, dels estats dels Estats Units. I bé, podria ser un mapa, per exemple, de vendes, amb geolocalització de vendes a nivell d'estats. Si això va dirigit, per exemple, a la nostra flota comercial, doncs sí que podem treure alguna d'informació, com per exemple que a Califòrnia i a l'estat de Nova York hi ha moltes més vendes, perquè evidentment el color és molt més intens, però en els estats del mig, centrals i del nord, tampoc no hi veiem molta diferència. Aleshores, no sabem realment, no podem fer una mica més de foco en com ha anat la venda o si ha sigut millor o pitjor entre els estats. Si, en canvi, el que fem és mostrar una visualització com aquesta, ens queda molt més clar on s'ha venut més per l'intensitat del color i, sobretot, a quines ciutats s'han venut més. I això ens serveix molt i es podria servir a la flota, en aquest cas comercial o de vendes, perquè veiem, en el primer cas, on els estats centrals i del nord pràcticament no tenien diferència també amb altres estats, però veiem en la part dreta, amb l'altre gràfic, que realment les vendes han sigut molt limitades, hi ha hagut molt poca venda. Aleshores, és molt important ficar en context a tot això. És a dir, si realment nosaltres ens volem explicar qualsevol cosa i volem explicar-ho a un públic objectiu concret, és molt important això, realment veure, saber què és el que volem explicar i a qui va dirigit. I el tercer objectiu era el d'explorar, el d'analitzar, és a dir, treure coneixement, treure insights de les nostres dades. En aquest cas, ara us vull mostrar aquest mateix gràfic aquí. Aquest és interactiu. Bàsicament, aquí estem veient el que podria ser una taula de vendes a nivell trimestral per mesos. I no deixa de ser un dashboard, en aquest cas, estàtic, però sí que aquí introduïm ja uns elements de forecasting, en aquest cas
creixement de negoci i el que ens permet és, a part d'aplicar tots aquests filtres i saber a nivell de segmentació quina és la informació que tenim aquí, ens podria també servir per fer algun tipus de predicció. En aquest cas, si el creixement empresarial que nosaltres pretenem per als següents anys és d'11%, automàticament veiem la gràfica aquesta d'aquí dalt que ens aplica la fórmula que nosaltres estem aplicant de càlcul. Amb això què vull dir? Que al final els dashboards serveixen per això, per analitzar i no només representar, com deia abans, elements visuals per si, sinó que ens han de permetre poder jugar i poder analitzar. Evidentment, aquí hi ha un treball tècnic i un treball de visualització bastant avançat, però al final ens permet això, ens permet analitzar. Un altre exemple seria aquesta visualització. És una visualització més visual que l'altra. En aquest cas, el context és totalment diferent. És del canal Disney, no sé si el coneixeu. Disney és una empresa que fa molt de temps que està llançant pel·lícules, documentals, etc. fa molt de temps. I aquesta visualització el que fa és veure una mica la valoració de tot el que ha llançat, de totes les pel·lícules i vídeos que ha llançat durant el temps. I després també ens indica quin ha sigut el grau de vídeos que s'han llançat en el temps també. És a dir, quants vídeos en el temps, en els anys, han augmentat, si han augmentat o ha disminuït. Aleshores, aquí també ens mostra una sèrie de variables amb segmentació de tots els tipus de visualització de vídeos. I el que és molt interessant és, per exemple, si nosaltres volem saber al final quin és el segment de vídeos d'acció o de pel·lícules d'acció que hi ha hagut en el temps, doncs aquest dashboard ens permet realment veure quina ha sigut aquesta línia de tendència del rating dels vídeos i quants vídeos s'han publicat. Si pel contrari ens fiquem aquí a animació, que veiem que és un ràtio del 6,9, doncs evidentment l'animació a nivell temporal és molt més grossa, però també s'han publicat molts més vídeos. Bé, aquesta visualització ens serveix molt per dir en context d'això, el tema de veure els vídeos i quants s'han publicat. Bé, passem als grans mites de la visualització de dades. No sé si estàs veient. Bé, no és cert que les empreses que tinguin molt poc volum de dades no utilitzin la visualització de dades. És a dir, no està renyit amb tindre molt volum de dades al fer projectes de visualització. Les empreses generen molt volum de dades i són molt importants, és a dir, poden ser molt grans o molt petites. Les fonts de dades. També és veritat que no és cert que hi ha projectes de visualització que siguin amb moltes fonts de dades, és a dir, que tinguem molta informació. Hi ha projectes, de fet, nosaltres treballem projectes on realment els clients tenen un e-commerce, per exemple, i realment és la seva única font de dades, però realment és una font de dades molt important. És a dir, que al final podem fer projectes de visualització amb una sola font de dades o en podem fer amb 10. Al final tot això no importa en el projecte. Llavors, tampoc és cert que necessitem una quantitat de fonts de dades o un volum de dades molt important per realitzar aquests projectes. El tema de la seguretat. No és cert que realment no hi hagi seguretat en aquests projectes, d'acord? De fet, els professionals que ens dediquem a això sempre diem que les dades són 100% de l'empresa. Nosaltres no utilitzem aquestes dades per difondre-les ni res de tot això, sinó que al final el que fem és tractar-les, jugar amb aquestes dades per mostrar-les, d'acord? I evidentment sempre hi ha uns contractes, en aquest cas de confidencialitat, que avalen tot aquest bon ús de les dades, d'acord? I per últim és la inversió. És a dir, sí que és veritat que al principi de la ponència estàvem dient que s'ha invertit molt en infraestructura, però en aquest cas, en els temes de visualització de dades, realment no considerem que hi hagi una gran inversió per poder desenvolupar un projecte, d'acord? Hi ha eines que avui dia en el mercat d'intel·ligència de negoci que realment s'ajusten a les necessitats de cada projecte o de cada empresa. Aleshores, repeteixo, no és cert que tampoc tinguem que fer una gran inversió econòmica per poder desenvolupar aquest tipus de projecte.
I al final de tot això, doncs, què ens aporta un projecte de visualització? Doncs ens aporta el que comentava abans, a la transformació cultural, no? A transformar el que és la cultura de l'empresa cap a una cultura més data-driven, és a dir, orientada a la presa de decisions amb dades. I no només això, sinó el fet d'incorporar també, sobretot, molta velocitat i precisió en tot el coneixement de les nostres dades. Normalment ens trobem en projectes que hi ha equips que han de picar molta pedra a l'hora de buscar les dades, de fer informes, de com tractar tot això. Amb un projecte de visualització de dades el que es pretén és això, és a dir, fer una visualització, un dashboard i sobretot un dashboard que sigui a real time, pràcticament, d'acord? Que realment tingui una connexió molt ràpida, molt directa amb la font de dades i que tinguem informació, la puguem consumir de forma ràpida. I al final és una mica tindre tota aquesta visió transversal, aquesta visió 360 d'aquest coneixement de la dada a nivell de negoci, que ens aporta molt. I bé, ara explicarem un cas real, en aquest cas, que vam treballar. I partim una mica d'aquesta necessitat del projecte. És una empresa del sector serveis que el que feia era fer aquest informe que esteu veient en pantalla, amb Excel, en aquest cas, i bàsicament el que volien conèixer és la situació a nivell de volum de tràfic que generava les seves accions a nivell online, d'acord, amb actius digitals, quanta gent arribava en la seva web, quin era el performance, quin era el rendiment que estaven tenint aquestes accions online i veure el comportament al final del funnel de conversió. És a dir, aquesta empresa es dedicava al final a contractar una sèrie de serveis pels usuaris i aquest informe el que feien era reportar-lo de manera setmanal. Què ens vam trobar? Que vam parlar amb l'equip de negoci, que era el que gestionava tota aquesta informació i tot aquest informe, i el primer que els vam preguntar era si realment ells prenien decisions amb tot això que estàvem veient, i realment ens van dir que els costava moltíssim. Un cop vam nosaltres entendre quines eren les seves necessitats de negoci, doncs ens hem ficat a treballar. Llavors, això al final va quedar traduït en aquest informe. Què tenim aquí? Per un costat tenim en el primer bloc, que veieu aquí dalt, el que era l'afluència, el volum de tràfic que portava a la web. Tenim els usuaris, al final, setmanalment, que portàvem a la web, quin era el rebot que hi havia, és a dir, aquells usuaris que entraven i que sortien sense fer cap tipus d'interacció o que no feien res a la seva web, i quin era el percentatge de conversió total. D'acord? Amb què ens vam ajudar? Ens vam ajudar no únicament en presentar els indicadors, sinó ens vam ajudar amb un gràfic també, en aquest cas de barres, que el que mostra és la informació setmanal, donat que ells també volien la informació aquesta, veure-la setmanalment, ficant de rellevància, en aquest cas, la setmana amb la que s'està filtrant la informació, és a dir, la setmana que tu vols analitzar, i jugàvem amb els colors. És a dir, en aquest cas, el color blau deia que l'increment era positiu, en aquest cas era positiu, i si en qualsevol cas seleccionàvem una altra setmana, si l'increment era negatiu, doncs automàticament passava vermell. Això que ens indica? Doncs que a nivell visual ja veiem que una setmana, si ha estat per sobre o per sota, en base a l'anterior. A nivell visual, fiquem en context i ens explica molt millor com està anant tot. Evidentment, llavors, tot això es poden prendre decisions una mica més acertades. En el segon bloc, què és el que vam fer? Doncs vam veure el rendiment comercial, és a dir, totes aquelles vendes, totes aquelles contractacions de servei que feien, doncs també ho vam mostrar, en aquest cas igual, amb uns indicadors i ens vam ajudar en uns elements, en aquest cas, visuals. I el mateix, aquí el que seleccionàvem era la setmana que realment volíem analitzar i per veure si hi havia un increment o un decrement versus la setmana anterior. El tercer bloc, el que va resoldre és el comportament de l'usuari a la web. Com us deia abans, ells feien segons quines accions online i atraien usuaris a la seva web. En aquest cas veiem en aquest gràfic els usuaris totals que arriben a la web i quins usuaris arribaven a certs llocs de la seva web, a certes pàgines que ells també creien que eren bastant importants de traquejar. Aleshores, vam muntar aquest element
I també els vam ficar uns elements, en aquest cas, d'ajuda d'objectius. És a dir, aquí el que analitzàvem era si setmanalment, ells marcant-se uns objectius, ells arribaven o no arribaven a assolir aquests objectius d'afluència de tràfic. En aquest cas també aquí ens ajudàvem una mica a nivell visual per veure si estaven per sobre o per sota i com podeu veure abans, aquí, si seleccionem la setmana, tota la informació canvia i si realment assolíem els objectius, aquí veiem que realment el color canviava i amb la qual cosa visualment també ens ajuda. I aquest tercer element d'aquí, bàsicament el que vam fer és el mateix, però representant com aquí en barres, aquí amb una línia de tendència, una línia d'evolutiu, seleccionar també setmana a setmana per veure si estàvem per sobre o per sota a nivell d'objectius versus la setmana anterior. I finalment, aquest tercer element d'aquí, la informació que ens donava era el rendiment del funnel de conversió. Com us deia abans, ells atraien la gent i el que volien era veure quanta conversió final hi havia. Ells generaven una sèrie d'accions orgàniques i de pagament en diferents canals, que són aquests d'aquí, i el que volien era veure el comportament de cada un d'aquests canals. Si us hi fixeu en l'Excel que ells feien, ens és molt difícil veure realment per accions d'aquí, a nivell de canals, veieu aquí, no estem acostumats nosaltres a nivell de files i columnes a fer comparatives, ens és molt difícil. Aleshores, el que vam fer és això d'aquí. Vam seleccionar aquí les tres fases del funnel de conversió, vam muntar la segmentació per canals en aquest cas d'adquisició de tràfic i vam muntar aquest funnel final d'aquí de conversió. Si nosaltres no seleccionem res, és el funnel total, és a dir, quants usuaris entren a la nostra web i quants acaben realment formalitzant una contractació, però si llavors volem segmentar la informació per cada un dels canals, en aquest cas d'adquisició de tràfic, doncs automàticament, com veieu, no només ens està fent el seguiment en les tres fases del funnel, veieu que ens indica aquí com està cada un dels canals i en quina situació està, quina és realment l'afluència de tràfic que hi ha, sinó que automàticament el funnel final també ens el segmenta per cada un dels canals. Què vull dir amb això? Doncs que al final aquesta visualització realment serveix molt millor per analitzar aquella informació que ells volien analitzar i al final què es va aconseguir? Es va aconseguir pràcticament això que estem veient aquí en pantalla. És a dir, per un costat es va disminuir molt el temps en aquest cas de dedicació a fer els informes, és a dir, hi havia un equip em sembla que eren 2 persones que es dedicaven cada setmana a baixar les dades, a tractar-les, a posar-les a l'Excel i després, si donava temps, evidentment, a analitzar. En aquest cas el temps va baixar dràsticament, evidentment. El que va fer també és augmentar el coneixement que tenien sobre les seves dades. Com comentava al principi, quan els vam preguntar si ells prenien decisions amb aquest informe, doncs, evidentment, ens van dir que no, perquè els era molt complicat. En el que els vam mostrar el dashboard i els vam automatitzar, doncs, evidentment, van començar a entendre realment com estava funcionant tot plegat. I com comentava, en aquest cas, les accions online, doncs, evidentment, van començar a controlar quin era el seu retorn, el seu ROI, i al final fins un 25% els 2-3 mesos posteriors al llançament del projecte d'increment en el retorn de la inversió en captació, és a dir, en aquestes campanyes que ells feien a nivell online. I bé, doncs, bàsicament acabem dient que realment el propòsit o l'objectiu d'una bona visualització és realment la dada. No és realment la imatge en si, sinó que una bona visualització ens ha de permetre interpretar, sobretot, i treure aquest coneixement de negoci que és tan important per tots nosaltres, per l'empresa. I res, doncs, bé, aquí us deixem la pàgina on estarà publicada aquest document, aquest webinar. Entenc també que Actua la publicarà a la seva xarxa. I res, agrair també a Actua, com deia abans, la possibilitat de poder parlar amb tots vosaltres i ara crec que si teniu alguna pregunta o algun dubte us el podrem resoldre.
Bueno, Jordi, muchísimas gracias. Tenemos una pregunta, creo que de Teresa. Nos pregunta sobre todo la parte, cuando empezaste la presentación, ¿dónde puedes obtener los gráficos que has puesto y si hay algún tipo de programa que se esté utilizando para estos gráficos? Vale, suposo que es refereix... No compartir. Suposo que es refereix a aquests gràfics d'aquí. Suposo que es refereix a aquests gràfics d'aquí, correcte? Si són aquests gràfics, aquí baix ja us posem la font. És una pàgina que realment està molt bé, que es diu Storytelling with Data, on hi ha milers d'exemples de com realment tractar les dades i com jugar amb elles i com representar-les. Però com que tot això estarà penjat al final a la web d'Actua i a Guifet, doncs ho podeu veure. Vale, no sé si alguien más quiere hacer alguna pregunta. Bueno, pues no veo más preguntas aquí. Jordi, ¿tienes algo más que añadir? No, realmente no. Lo que comentábamos, si hay alguna pregunta, bueno, tenemos aquí el mail. Perfecto. El documento estará colgado, con lo cual, pues, por nuestra parte, nada más. Oye, muchísimas gracias a todos. Jorge, por parte de Actua, no sé si tienes tú algo que comentar para terminar. No, res més, Salvador i Jordi. Moltes gràcies. Com comentava el Jordi, aquest webinar l'hem gravat i de seguida fem el render, el pujarem a la nostra web amb la presentació dels dos, que ha estat més que interessant. Moltíssimes gràcies i us convoquem ja a la propera webinar que anunciarem en breu. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Vale, merci a tots. Adéu.